Bon dia! Tornem de vacances i ja tenim coses de la temporada 2023. Avui veurem en detall aquesta unitat de Sun Living V60 Tent Top amb el sostre elevable, que és novetat. Per posar-vos en context, Sun Living és la segona marca d'Adria. En el fons, totes acaben passant per la mateixa cadena de producció i una de les coses bones que és que l'I+D que apliquen als productes de més alta gamma d'Adria també l'apliquen en aquests vehicles. De fet, aquí ja estem veient el sostre elevable. Aquest és exactament el mateix model que munten a la gamma Sports d'Adria. I la distribució interior pràcticament és igual, canviant alguns dels acabats i deixant algunes peces d'alta gamma fora. Aquest vehicle és un vehicle de 6 metres de llarg amb una configuració habitual de cuina-menjador, el lavabo al mig i el dormitori principal a darrere, més l'altre dormitori a la part superior amb el sostre elevable. És a dir, és un vehicle de 4 viatjar i 4 dormir. Aquests vehicles es motoritzen sobre la plataforma de Citroën, en aquest cas el motor de 140 cavalls, encara que tenim algunes unitats demanades amb el motor de 165 per a aquells clients que vulgueu una mica més de repris i més soltura a l'hora de conducció. Com veieu, les llantes són d'aleació de 16 perquè el xassis que està demanat en aquesta unitat és el xassis de 35. En aquest cas és un suplement que solem demanar per a aquests vehicles que tenen gran maleter i que sovint els carregueu molt de pes. Si no, el xassis de sèrie és el 33 i per tant la llanta és la petita, de 15, però igualment d'alumini. Abans d'anar cap a dintre sí que us volia ensenyar 4 detalls de l'exterior. Primer de tot, les finestres són finestres de superfície en càmera interior. Això vol dir que a nivell tèrmic són molt eficients. També veiem just aquí dalt la llum exterior que podeu muntar quan esteu fent el menjador a l'exterior durant la nit i el graó elèctric. Si anem cap a dintre, una de les primeres coses que veurem és la mosquitera. Aquesta es troba en tots els vehicles de Sun Living. Quan entrem a l'interior ja veiem certs detalls que ens recorden molt a tot el producte d'Adria, com per exemple tots els colors de mobiliari. Si us fixeu, aquest és el que utilitzen també pels mobles baixos de les gammes Access i Plus. Aquests colors, diguéssim, foscos, són de la gamma Supreme, llavors reutilitzen una mica els materials, igual que la part del tells amb els colors clars, amb la diferència que Plus i Supreme són colors brillants i aquests són colors mates. I canvien una mica els tibadors. Aquest disseny ja es va actualitzar fa un parell d'anys i ja ha quedat molt renovat. A l'espai de menjador ens trobem una taula àmplia on poder dinar i sopar 4 persones còmodament, especialment gràcies a l'extensió de la taula que permet que la persona que es troba sentada al copilot, que és la que queda més lluny del menjador, estigui pràcticament a sobre de la taula. Just en els peus ens trobem una tapa que podem obrir i tenir un espai on poder-hi guardar sabates o material del dia a dia. Actualment sempre l'Adri ens deixa el gat, però aquest és un material que normalment ho guardeu a un arcó o un espai que no utilitzeu tant de dia habitual. Si anem més aviat cap a la part superior, trobarem els dos altells, que són de bastanta profunditat, i la preinstal·lació del televisor, que quedaria en aquesta part d'aquí. I a la part frontal trobem un arcó de molta profunditat, pràcticament mi entre el braç, i aquí sobretot hi va roba o coses del dia a dia. Una de les millores de la temporada 2023 que hem vist és aquest espai d'aquí. Aquí teníem un armari que s'accedia des del seient i actualment han posat aquesta tapa que és molt més còmoda. Això permet que des del passadís, quan tens les persones sentades en el menjador, puguis accedir en aquest espai sense haver d'aixecar la gent i treure tota la part de tapisseries per arribar a les coses que guardis a dintre. Creiem que és una millora molt bona. A la part de la cuina trobem el disseny característic d'Adria amb aquest moble que ve al biaix. Aquest sempre té 3 calaixos de grans dimensions que us permet emmagatzemar molts materials, coses de menjar, utensilis,
i de més la cuina amb pica integrada de 2 fogons. Tapes de vidre, aigua calenta i freda en la aixeta, il·luminació directa a l'espai de treball i un altell per poder-hi també guardar menjar, materials també per cuina i de més. Després de la cuina trobem el frigorífic en columna. Aquest és el model gran i ve de sèrie en tots els vehicles de Sun Living. És de 138 litres amb la part superior de congelador. És el model de Ted Ford. I una de les coses bones que ens agrada molt és que la configuració aquesta permet encendre només la part de frigorífic o congelador de manera independent, amb la qual cosa, al ser neveres de compressor, podeu reduir molt el consum elèctric que teniu. Just a sota teniu un petit caixonet, igual que veiem al resta de vehicles d'Adria. El lavabo és un lavabo de grans dimensions i lavabo en cortina. Això també permet que a l'hora de dutxar-se sigui molt més ample que els sistemes giratoris que acaben reduint sempre l'espai de dutxa. Què més trobem? El lavabo amb sortida exterior pel casset, la dutxa que ens ve a la mateixa pica i un petit armariet on poder-hi guardar les coses del dia a dia, més els altells a la part superior i un gran mirall just davant meu. I a darrere només ens quedaria per veure el llit principal. Aquest és un llit de 1,50 m d'ample i amb un matalàs realment molt gruixut que ens permet un confort a la nit molt agradable. Just a sota del llit tenim molt espai d'emmagatzemament que veurem ara des de fora i també la màquina de calefacció que ens dona un reducte d'escalfor que ens puja directament en el llit i ens dona també molt confort a les nits fredes. A la part posterior del vehicle, just sota el llit, tenim un gran espai de magatzem que també podem separar de la part de cabina. D'aquesta manera, amb aquesta tapa, evitarem que tots aquells paquets que tinguem aquí se'n puguin anar endavant i puguin acabar en el passadís durant la conducció. A l'altra banda trobem la caixa del gas. Aquí ens hi caben 2 bombones de gas de tipus domèstic, amb la qual alimentarem la part de calefacció i aigua calenta, així com la part de fogons. Ara, si voleu, us acabo de muntar tot aquest espai d'aquí en un gran magatzem, ja que la part central del llit és desmuntable i queda tota l'alçada disponible per poder carregar bicicletes, material esportiu o el que necessiteu. I ha arribat el moment que estàveu tots esperant, veure el sostre elevable de la Sun Living V60 Ten Top. Aquest és el model exactament el mateix que la gamma Sports d'Adria. I esteu veient que ara tenim la mosquitera posada, però també tenim la part d'enfosquidors per a l'hora d'anar a dormir evitar que ens entri la llum. A més, una de les coses que agrada molt és l'obertura total d'aquest espai frontal, traient la mosquitera i trobant-nos exactament a l'exterior, que permet una gran ventilació i tenir un espai molt fresc durant les nits d'estiu. Des de ja fa unes temporades veiem que tots els fabricants han anat buscant vehicles amb l'opció de muntar el sostre elevables. Sun Living no ha sigut menys i aquest any ens ha presentat aquest gran vehicle. Esperem que us hagi agradat i el podeu visitar a les nostres instal·lacions.